Sí. Però què feu així? Estem esperant que pare el tren. Que pare el tren? Però vosaltres no sabeu que el tren així no para en este poble, ni en cap de poble? El tren no para? No. I on para? El tren va de València a Madrid, de València a Alacant, de València a Sevilla, però en els pobles no para. Tota la vida han parat, ja. Nosaltres estem... Hasta que no pare, d'ací no mos manegem. Ja portem... jo porto un parell de dies. Ells estaven ja, quan vaig vindre jo, ells durant una setmana, a lo millor, jo què sé. Pues espereu ser ahir. Vols dir? No, mira, pues mos esperarem a veure...